Què sabem realment de Gabriel Siscar? Acompanya'ns en aquest viatge i descobreix una de les figures més interessants de la nostra història. Gabriel Siscar naix el 17 de març de 1760 a Oliva. Inicia els seus estudis a l'Escola de Gramàtica, creada pel seu oncle Gregori Mayans, on va demostrar la seva vocació pel coneixement i, sobretot, per les matemàtiques. L'any 1777 ingressa a l'Acadèmia de Guàrdies Marines de Cartagena. 10 anys després és nomenat director i primer professor de matemàtiques. Va escriure 3 llibres per a l'ensenyament, un dedicat a l'aritmètica, altre a la cosmografia i un tercer dedicat a la trigonometria esfèrica. La seva obra principal va ser el curs d'estudis elementals de la Marina. Aquestes publicacions el van consagrar com a científic. A més, Gabriel Siscar va participar en l'elaboració del sistema mètric decimal. L'any 1798 va viatjar a París per participar en les reunions organitzades per l'Institut Nacional francès. L'objectiu d'aquestes reunions era la unificació de pesos i mesures. En tornar, va escriure l'obra Memòria, on defenia la implantació d'aquest sistema a Espanya. Se li va atorgar per aquesta tasca l'ordre de Carlos III. Sabies que va ser una figura cabdal del liberalisme? T'ho contem. Després de les abdicacions de Baiona, el 23 de març de 1808, el poble de Cartagena es va sublevar en favor de Ferran VII. Siscar va formar part de la Junta Governativa i de la Junta de Guerra. Així va començar la seva carrera política com a liberal moderat i va ocupar càrrecs cada vegada més importants. L'any 1810 va ser nomenat ministre de Marina i, poc després, membre del segon Consell de Regència, càrrec que va ocupar fins al seu cessament l'any 1812. Un any després, Siscar va formar part de la Quarta Regència amb Pedro Agar i el cardenal Lluís de Borbó. El seu destí va fer un gir amb la tornada de Ferran VII. Les Corts i la seva legislació van ser anul·lades i els liberals perseguits. Doncs la regència s'havia negat a refermar el Tractat de Valençai signat entre el rei i Napoleó. Després d'un primer desterrament a Cartagena, Siscar va ser acusat i jutjat a Madrid i, finalment, desterrat a Oliva, on va residir fins a 1820. Eixe mateix any es produeix el pronunciament liberal encapçalat pel tinent coronel Riego i amb ell Siscar torna a la política com a conseller d'Estat. Amb una salut ja feble, participa en el breu Consell de Regència que va precedir la tornada de l'absolutisme. Com a conseqüència, Siscar va ser condemnat a mort, encara que amb l'ajuda de militars francesos va ser traslladat a Gibraltar. Els seus intents per tornar i aconseguir l'amnistia van ser fallits i, en l'exili, va morir el 12 d'agost de 1829 als 69 anys. D'aquesta última etapa ens deixa 2 obres, ensayos poéticos y un poema físico astronómico.